En aquesta meditació et convido a crear un espai de presència on puguis escoltar-te i reconnectar amb la teva energia. A través de la respiració conscient anirem donant lloc als límits interns com un acte d'amor i de cura. No cal fer res més que deixar-te acompanyar, respiració a respiració, tornant suaument a la teva font. Comencem. Pren una posició còmoda, asseguda o estirada. Permet que el cos es deixi sostenir. No cal canviar res, només arribar. Porta ara l'atenció al contacte del teu cos amb la cadira o amb el terra. Sent el pes. Sent que pots descansar aquí. Ara farem 3 respiracions conscients juntes. Inspira lentament pel nas, omplint suaument el pit. I exhala per la boca, deixant anar el dia. Inspira, sent com l'aire entra i t'expandeix. Exhala i permet que el cos s'estovi una mica més. Inspira calma i exhala qualsevol tensió que no necessites sostenir ara. Ara deixa que la respiració trobi el seu ritme natural. No la forcis, només acompanya-la. Amb cada inhalació rep energia i amb cada exhalació deixa anar exigència. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Observa com, quan no forces la respiració, el cos ja sap què fer. No cal controlar, només confiar. Ara imagina que al teu voltant hi ha un espai suau, com una bombolla lleugera. No t'aïlla, et protegeix. Inspira i sent aquest espai. Exhala i descansa dins seu. Aquest espai és el teu límit conscient. Aquí pots donar i aquí també pots descansar.
Porta l'atenció al centre del teu pit. No per forçar res, només per sentir. Inspira des d'aquest centre. Exhala i permet que la calma s'estengui. Donar des d'aquí no esgota. Donar des d'aquí neix de la plenitud. Inspira i exhala. Si apareix alguna imatge, paraula o sensació sobre els teus límits, observa-la amb amabilitat. No cal entendre-la. Seguim uns instants més respirant junts. Inspira i recorda que també ets important. Exhala, deixant anar la culpa. Inspira, reconeixent la teva energia. I exhala, respectant el teu ritme. Inspira. Exhala. Abans d'acabar, pots dir-te interiorment: puc cuidar-me i donar alhora. Estic fent el millor que puc. Puc cuidar-me i donar alhora. Estic fent el millor que puc. Inspira profundament i exhala lentament. Comença a tornar a sentir el cos. Mou els dits dels peus, de les mans, les cames, braços, espatlla. A poc anem tornant aquí. Quan et sentis preparada, obre els ulls, enduent-te aquesta sensació de presència i suport amb tu.